Hola, bon dia. Bon dia, benvinguts a tothom, benvingudes. Gràcies per participar d'aquesta sessió, aquesta sessió informativa que us hem preparat. Comencem la sessió, suposo que s'anirà incorporant més gent, però ja la comencem ara per ser puntuals. És una sessió que serà breu i l'objectiu és explicar-vos dues novetats, tres, de fet, tres recursos, que és una novetat que tenim, que hem generat aquí des de joventut de Diputació, sempre amb l'objectiu doncs, d'anar plantejant o d'anar-vos oferint eines i millores a l'hora de fer la vostra feina i, en aquest cas, a l'hora de treballar la planificació de les polítiques locals. Jo no us explicaré aquests recursos, us els explicaran els dos tècnics que són els que els porten i que els han treballat, són el Toni i l'Aleix. Llavors, jo només us agraeixo la participació, us dono la benvinguda. Us recordo que la sessió serà gravada. També, com sempre, us demanem, si us plau, si podeu silenciar els micròfons perquè ens facilita més el bon desenvolupament de la sessió. I res més, qualsevol dubte que tingueu al llarg de la sessió, qualsevol cosa que us generi, qualsevol idea o consulta, la podeu anar consultant pel xat, que l'anirem doncs, contestant. Al final podem obrir un torn de preguntes per atendre les vostres consultes també. I res més, jo crec que, Toni, et dono la paraula perquè ja ens comencis a explicar un d'aquests recursos que avui us volem presentar. Us Bé, el posem... gràcies. Espera un moment, poso la presentació. Es veu bé? Sí, jo la veig bé. Sí, perfecte. Molt bé. Vale. Doncs moltes gràcies, Eva. Bueno, bon dia a tothom. Jo sóc el Toni Tatxé, tècnic de joventut de la Diputació de Barcelona. Primer de tot, gràcies a tothom per assistir a aquesta sessió. L'objectiu és presentar-vos aquests dos recursos FormaWiki que us estem anunciant des de fa uns dies. I com ha dit l'Eva, la sessió serà molt curta. No creiem que arribi a més de 30 minuts, però en aquest temps volem donar-vos una pinzellada sobre el contingut que trobareu en els dos recursos FormaWiki que us estem presentant. També explicar com es poden utilitzar o com pensem nosaltres que podeu utilitzar-los i, sobretot, que tingueu una informació mínima per tal que valoreu si us poden ser d'utilitat en el cas que estigueu interessats en fer la diagnosi o l'avaluació intermèdia del Pla Local de Joventut. A més, com ha dit l'Eva, el meu company, l'Aleix Porta, us farà una breu explicació d'un altre recurs que també portem molts mesos treballant amb el Departament d'Informàtica, que pensem que serà de molta utilitat a l'hora d'elaborar informes i documents en l'àmbit de joventut. També, com ha dit l'Eva, en acabar la sessió obrirem torn de preguntes. Com la sessió serà bastant breu, poder no surten dubtes en el transcurs d'aquesta sessió, però hem habilitat una adreça de correu electrònic a la que us podreu adreçar si passada aquesta presentació. Una vegada estigueu visualitzant els materials, us surt qualsevol dubte o qualsevol pregunta que vulgueu formular, la podreu fer amb aquesta adreça de correu. Bé, aquests dos recursos autoformatius que us estem presentant avui, que us volem ensenyar, els hem elaborat en base als materials que utilitzem a Joventut des de fa un temps. La intenció d'aquests materials és facilitar als professionals que desenvolupeu polítiques de joventut l'elaboració de dos documents associats a aquesta eina estratègica de planificació que fem servir en l'àmbit de joventut que tothom coneix, que és el Pla Local de Joventut. Aquests dos documents que pretenen facilitar el seu desenvolupament són la diagnosi, que correspon al primer moment en l'elaboració d'un Pla Local de Joventut, i on recollim i analitzem la realitat juvenil, les necessitats i problemàtiques dels joves del nostre ens. I un altre document és l'avaluació intermèdia, que nosaltres li diem que té lloc un cop el pla local està en marxa i ens permet valorar diferents aspectes de la implementació abans que finalitzi el pla. Amb la qual cosa podem incorporar modificacions o millores
i optimitzar el que ja tenim abans de començar un pla de ser zero. I aquesta manera, aquesta metodologia d'implementar l'avaluació intermèdia és menys complexa que l'avaluació de lo que seria un pla sencer, no? Una avaluació final. Bé, el primer de tot és on trobarem aquests recursos formatius, no? Aquests dos formawikis. Primer de tot, aquests recursos són d'accés lliure. No cal cap tipus de validació ni de login per entrar-hi. Els hem creat mitjançant una eina de creació de continguts que es diu FormaWiki i una manera fàcil d'entrar seria a través del CRAF. El CRAF és una pàgina web que és un directori de recursos i activitats formatives de la Diputació de Barcelona que teniu a l'enllaç en pantalla, recursos-formatius-ens.diva.cat. Una manera més fàcil, al meu parer, és entrar a Google, posar CRAF i apareixerà aquest portal de cerca. Una vegada estiguem a la pàgina web del CRAF, introduint al motor de cerca un dels dos recursos que us interessin, no? Ja sigui la diagnosi del Pla Local de Joventut o l'avaluació intermèdia del Pla Local de Joventut, apareixerà una d'aquestes pestanyes de color blau a la qual, accedint, ja podreu veure el recurs FormaWiki sencer. No us faré una navegació a través dels FormaWikis ni us ensenyaré res del seu contingut, però sí que vull donar un parell de detalls o explicar una miqueta així per sobre què trobarem a dintre, no? Una vegada accedim a aquests FormaWikis, veurem que els dos recursos tenen una estructura bastant similar i contenen, sobretot, material audiovisual que hem elaborat amb la intenció de permetre avançar en el procés de l'elaboració de la diagnosi o de l'avaluació intermèdia, pas a pas i de manera seqüencial, sense necessitat de tenir experiència en planificació estratègica o en l'elaboració de plans locals de joventut. I m'agradaria destacar aquest punt perquè des de joventut ens hem esforçat molt en trobar una manera fàcil de guiar el personal tècnic en aquest tipus de documents. Per simplificar el procés, hem reduït al màxim el que seria el contingut teòric. Almenys a priori, perquè ja veureu que hi ha multitud d'enllaços a altres materials, altres documents que ja existeixen, com documents de la Generalitat o de la mateixa Diputació de Barcelona. També hem operativitzat cadascun dels passos a seguir en aquest procés. I hem organitzat, tant en la diagnosi com en l'avaluació, tot el procés en tres etapes. Són les tres etapes típiques de qualsevol procés d'investigació. Plantejament, l'anàlisi i les conclusions. I cadascuna d'aquestes etapes les hem dividit en diversos temes. I cada tema tindrà la mateixa estructura, o almenys hem pensat que tingui la mateixa estructura, no? Sempre trobareu una càpsula de vídeo de curta durada, 2-3 minuts màxim, amb el contingut que nosaltres creiem necessari, no? per entendre el tema. Paral·lelament, cada càpsula de vídeo té associat un exercici pràctic. I, de manera complementària, alguns exercicis porten incorporat altres materials, com poden ser exemples, models genèrics i enllaços a altra documentació, com ja he dit abans, no? El cas és que l'elaboració del total dels exercicis de les tres etapes ens portarà a la construcció de manera progressiva d'una diagnosi o d'una avaluació del pla. Nosaltres hem visualitzat aquest procés com cada exercici anem exportant-lo amb una mena de plantilla, que li diem, i en el moment que tinguem tots els exercicis exportats en aquesta plantilla, amb molt poca dedicació ja tenim feta el document en qüestió, ja sigui la diagnosi o l'avaluació del pla local. Perquè us feu una idea, estem parlant d'un total d'exercicis de 8 en el cas de la diagnosi i 7 en el cas d'una avaluació intermèdia, perquè veieu una miqueta el conjunt, el volum de feina que podria suposar. Vale. Com podem utilitzar aquests materials? O de quina manera hem pensat nosaltres que podeu utilitzar aquests materials? Doncs una manera
és, com us estic explicant, una manera autònoma, que és seguir la metodologia que us proposem, l'elaboració dels exercicis al ritme que vosaltres pugueu o vulgueu assumir, fins a completar el total d'exercicis i, per conseqüent, obtenir ja el document de diagnosi o d'avaluació d'una manera autoguiada i que no té acompanyament. Vale? Però tenim una altra opció, que és amb acompanyament, i que aquest acompanyament es fa a través de la sol·licitud d'un suport a través del catàleg de serveis de Diputació. És un recurs que ja oferim des de fa temps, molts de vosaltres poder ja el coneixeu, i és el recurs de diagnosi, disseny i avaluació intermèdia del Pla Local de Joventut. Aquest recurs utilitza la mateixa metodologia i comparteix els mateixos materials que els formawikis que us estem presentant avui. O, dit d'una altra manera, els formawikis que us presentem avui incorporen tots els materials que ja es fan servir en el suport de catàleg de diagnosi, disseny i avaluació intermèdia del Pla Local de Joventut. Aquest taller, bueno, aquest recurs, millor dit, consisteix en un taller online en el qual es fa un acompanyament a l'elaboració i la redacció de la diagnosi, el disseny o l'avaluació intermèdia. Aquí sí que hi ha tres tipologies en aquest recurs. Nosaltres hem de triar una o l'altra. I aquest acompanyament es fa mitjançant, com he dit abans, un taller en línia que, com podeu veure en el calendari que teniu en pantalla, s'imparteix de setembre a novembre. Aquest any estem valorant la possibilitat de començar-lo una miqueta abans, però estem parlant de com a molt, molt abans seria el juliol. Durant tot el taller, diguem-ne, obtindrem el que és una guia, un docent, un especialista en polítiques i en planificació estratègica, ens farà una guia a través dels materials i ens corregirà exercicis que nosaltres anem entregant o ens aportarà recomanacions o esmenes o aportacions al document final, ja sigui de la tipologia de diagnosi o la tipologia d'avaluació intermèdia. Us recordo que aquest acompanyament, en el cas que decidiu que us pot ser d'interès, encara està en període de sol·licitud i finalitzarà el 9 de febrer d'aquest mes. Per tant, bueno, del mes que comencem ara. Llavors, encara teniu temps de sol·licitar-ho si esteu interessats. La gent que demani aquest suport, doncs, gràcies a que els FormaWiki estaran oberts a tothom de forma permanent, podran tenir accés als continguts abans de l'inici del taller, que ja hem dit que seria el setembre, com a molt d'hora al juliol. Llavors, això permetrà familiaritzar-se amb els continguts, planificar i realitzar alguna de les tasques associades als tallers. En definitiva, facilitarà l'inici del taller una vegada arribi al seu començament. A veure, arribats a aquest punt, voldria resumir una miqueta què és el que considero més important, no? Que és a qui li pot interessar aquest FormaWiki. Qui pot estar interessat en fer servir aquests materials? Doncs, en primer lloc, a qualsevol professional que tingui necessitat o de fer el Pla Local de Joventut o que li hagi encarregat la renovació del Pla Local de Joventut. I, per tant, necessàriament ha d'elaborar la diagnosi de la realitat juvenil. Perquè aquest material, com he dit abans, i en concret el FormaWiki de la diagnosi, dona opció a iniciar el procés de manera senzilla i sense necessitat d'experiència prèvia. Una altra tipologia de professionals que podrien estar interessats en aquests recursos són aquells que ja tenen el pla local en marxa, ja estan implementant, i o bé volen constatar que tot s'està fent com estava previst, o intueixen que hi ha coses que no funcionen i volen fer una valoració d'aquests aspectes, no? Llavors, mitjançant el recurs d'avaluació intermèdia, doncs podríem
agafar o tenir doncs, arguments suficients com per dir què està funcionant i què no està funcionant. Per descomptat, aquelles persones que es troben en un dels casos anteriors, ja sigui que volen fer la diagnosi o volen fer l'avaluació intermèdia, però prefereixen que un especialista en planificació estratègica els acompanyi en el procés i, per tant, demanaran el recurs de catàleg per l'elaboració de la diagnosi o l'avaluació intermèdia, perquè, com he dit abans, aquesta gent tindrà accés anticipat a tots els materials i podrà anar avançant feina de cara al mes de setembre o juliol, en tot cas. Bé, ja acabo dient i parlant una miqueta dels documents finals, del resultat, no?, d'aquests forma wikis, de tota aquesta metodologia. El resultat que nosaltres pretenem mitjançant l'ús d'aquests forma wikis és, més enllà de que rebeu continguts teòrics, que també, és que pugueu de manera efectiva elaborar un document de diagnosi o avaluació intermèdia. Quan parlem del document de diagnosi o avaluació intermèdia, de quin tipus de document estem parlant? Doncs les diagnosis i avaluacions poden ser de molt tipus. Nosaltres fem una proposta que no és ni millor ni pitjor, però en la nostra proposta el que pretenem és que els documents que s'adrecen als equips de joventut i als diferents agents que intervenen en joves siguin senzills i pràctics, fàcils d'interpretar per tothom que està implicat en les polítiques de joventut i que estiguin enfocats principalment a oferir, en el cas de la diagnosi del Pla Local de Joventut, unes conclusions i orientacions que facilitin la construcció del disseny del Pla Local de Joventut i, en el cas de les avaluacions intermèdies del Pla Local de Joventut, doncs unes conclusions o respostes a les preguntes que ens hem plantejat en aquest procés, no? I, conseqüentment, unes propostes de millora que ajudin a aquesta millora del pla que encara està en marxa. Dit això, jo ja acabo. Us deixo una adreça, no sé si l'esteu veient en pantalla, amb aquesta adreça, aquesta bústia de correu, on podreu fer consultes més enllà de la sessió d'avui, i que, en principi, bueno, anirem recollint i anirem responent tan punt arribin. Ara us deixo amb el meu company, l'Aleix, que us explicarà una miqueta el contingut d'aquest Hermes Infogràfics. No se sent ara. Ara. Què tal? Gràcies, Sant. Soc l'Aleix. El que jo us vinc a presentar avui és l'Hermes Infogràfics. Se sent fluixet? A veure, m'acosto el micro, què tal? Sí, se'm sent bé? Sí? Jo? Vale, doncs moltes gràcies per la vostra assistència. També moltes gràcies per donar-me l'oportunitat de presentar aquest recurs que jo crec que és molt útil. I que espero que us sigui també interessant per vosaltres. Què és Hermes? Hermes és per qui no el conegui, és un univers de recursos estadístics que ofereix la Diputació pels ens municipals i que és molt, bueno, és molt ampli, no? N'hi ha de molts tipus, com podeu veure. Avui no entrarem en tot això, sinó que entrarem només en un dels planetes d'aquesta galàxia, però us convido molt a entrar i veure què hi ha, perquè segur que podeu trobar alguna cosa que sigui útil per vosaltres. Això és una eina que ha desenvolupat, doncs, com podeu veure aquí, la Gerència de Serveis de Promoció Econòmica i Ocupació, i amb els companys també d'informàtica hem anat elaborant cadascuna dels diferents instruments, no? Us demano ara que m'escolteu, que no entreu ara si podeu, que aguanteu la temptació d'entrar perquè seré breu, però de seguida podreu entrar vosaltres i així no us perdeu cap informació. ¿Vale? La manera d'entrar-hi fàcilment és diva.cat/Hermes. Quan ho escriviu us redirigeix a aquesta adreça i avui ens centrem en l'apartat d'Hermes Infogràfics, que és aquest d'aquí, no? Hermes Infogràfics és un d'aquests sistemes
instruments estadístics que tenim aquí a Hermes, i en concret aquest Hermes Infogràfics transforma dades municipals i comarcals en gràfics i diagrames visuals i entenedors. Molt útils per al maneig d'informació, en diagnosis, disseny, avaluació de polítiques locals, però també per, bueno, per qualsevol intervenció que necessiteu una font estadística, no? A més, ofereix resums generals i ofereix també informes pels diferents temàtiques. Com podeu veure, hi ha diversos apartats i avui, tot i que us convidem a explorar els altres apartats, avui ens centrem en l'àmbit de joventut, que és la principal novetat que tenim. Hem creat aquesta pàgina amb tots aquests indicadors i aquestes visualitzacions, com he dit, amb els companys d'informàtica, i el que fem avui, doncs, és anar-vos explorant, no? I anar-vos-els presentant. Què tenim? Doncs tenim, per una banda, tres pestanyes. Tenim demografia, ocupació i educació. Deixeu-me dir que hem descobert, doncs, recentment que les dades que tenim encara a demografia són de l'any 2021. Aquesta pàgina, doncs, està pensada perquè s'actualitzi automàticament i hem vist que en algun altre apartat, en l'apartat de demografia, ja hi ha volcades les dades de l'IDESCAT del 2022, però en el nostre cas, en joventut, encara no apareix. Ho estem solventant i suposo que en qüestió de dies ja ho tindrem, val? Sempre apareixen, a no ser que ho marqueu, les dades de l'últim any que hi ha dades, d'acord? Però bé, anem per parts. Tenim l'apartat de demografia, tenim l'apartat de l'ocupació, vale? Els principals també indicadors de l'ocupació, tenim les dades d'educació. Vam pensar que aquests són els tres grans àmbits de les polítiques locals en l'àmbit de joventut. A més, òbviament, aquí el que ara es presenta és el conjunt de la província, però el que és interessant és seleccionar, doncs, el municipi que ens interessa, no? Doncs, podem agafar, doncs, per exemple, Berga, si voleu, doncs, carrega. Ell identifica que és la comarca del Berguedà i llavors l'any, doncs, com he dit, surten les últimes anys en dades. Però sí, jo què sé, si voleu fer un històric o us interessa un any en concret, doncs podeu marcar l'any que us interessi. I després aquí sota teniu a la comparativa. Això Hermes us permet comparar les dades del vostre municipi amb la... o comarca, que no ho he dit, sí que podeu, en lloc de seleccionar el municipi, seleccionar la comarca. Podeu comparar amb la comarca, amb el nivell territorial superior. Val? Què més? Ah, sí. Què tenim? Doncs mireu, aquí a dalt, a la part superior, tenim tot un seguit de dades quantitatives. A la part central tenim uns quants gràfics. També en aquest cas de demografia tenim unes graelles. I a baix tenim un altre contenidor en què s'hi presenten dades, però de tipus més evolutiu. D'acord? Hermes us explica què és cada informació, cada taxa, cada indicador, si ho col·loqueu el ratolí a sobre. També en alguns casos teniu aquí un interrogant que podeu clicar i surt una informació. Val? També, si col·loqueu el ratolí damunt d'una de les barres o d'un sector dels gràfics, us diu també la informació que és i la quantitat. Val? Hermes Infogràfics també us permet seleccionar un gràfic que us interessi especialment. Per exemple, podeu enviar a l'Excel i això de seguida es descarrega i s'obre l'Excel amb la graella, val? Perdó, sí, amb la graella, amb la informació, o el podeu enviar per imprimir i podeu agafar-lo així, copiar, no? Així, com un control C, doncs us agafeu el vostre document i el pegueu. Vale? Què més? Podeu exportar? Vale. Una altra de les prestacions que ofereix Hermes Infogràfics és la possibilitat de crear un PDF. Això ara veureu que és força útil. El que fa, quan li dieu crear PDF, és crear un document PDF de totes les graelles que tingueu en aquest moment, no? És a dir, que en aquest cas crearia un resum PDF de l'àmbit de demografia de Berga de l'any que l'hem marcat. Si canviem a ocupació, crearia
està carregant, crearia doncs, un PDF amb les dades d'ocupació. Aquí us hem de dir que per transformar aquestes dades en un PDF tarda una mica. ¿Vale? És que podeu crear el PDF i pot tardar uns minuts. ¿Vale? Pot tardar uns 10 minuts o així. Quan el tingueu, us descarregue i doncs, té aquest aspecte. En aquest cas, doncs, no és Berga, és Badalona, però aquest és l'aspecte de... Ho veieu bé, no? Suposo, puc ampliar. I aquest és l'aspecte. Això ja és un PDF, ja us dona una fotografia de la realitat, de, doncs en aquest cas, demogràfica del vostre municipi o comarca, i el d'educació, doncs tres quarts del mateix. Si voleu exportar alguna d'aquestes gràfiques en el vostre document, doncs aquí sí que heu de fer una captura de pantalla, una instantània, que s'hauria de fer i doncs, aneu al vostre document i l'empleu. Vale? És un format, en un format d'imatge. I bàsicament aquesta és l'eina, que sembla molt senzilla, però hi ha moltíssima feina al darrere d'anar a trobar, d'anar a definir les fonts estadístiques, de trobar la font, no? De que es vagin actualitzant soles i que també hi hagi, això es transformi en una visualització que sigui gràfica, entenedora i comprensible. Aquesta eina vol ser útil per tots els tècnics que han de realitzar doncs, una diagnosi o tenir una fotografia de la realitat juvenil del seu municipi o comarca, o també pels càrrecs polítics que també necessiten fer-se una fotografia ràpida del que passa al seu municipi. L'ERMES l'estem utilitzant, per exemple, doncs, en els tallers de diagnosi, també en els plans d'actuació anual, no? Per tenir aquest context demogràfic o d'ocupació o educació per poder afinar els objectius i les estratègies d'intervenció en la política local. Com ha dit el Toni, si hi ha dubtes o si detecteu algun error, doncs tenim aquest correu o PJ. suport@lj.cat, us hem posat al chat per poder notificar, doncs, això, dubtes o què sé, si en algun moment salta algun error o que no es vegi. No us he dit que, per exemple, en les d'educació que depenen de l'àmbit de l'àrea d'educació, si algun municipi no té institut, per exemple, doncs les dades d'educació doncs baixen i llavors potser es veu que no l'ERMES no presenta cap gràfic d'educació, no? O alguns gràfics, no? Potser no surten tots. Això és perquè no hi ha institut i vosaltres ho sabreu millor, doncs, si ens falta institut, doncs aquesta graella no es veuria. I ja està. Això de compartir, ja està. Molt bé, moltes gràcies a l'Aleix i al Toni, els dos, per aquesta presentació. Jo crec que heu explicat molt bé aquestes novetats, aquests recursos. De totes maneres, qualsevol dubte, ja sabeu que estem a la vostra disposició, ho podeu fer a través d'aquesta adreça de correu que us hem proporcionat. Si ara teniu alguna pregunta, ens ho podeu consultar en aquests moments. Perdoneu com sona el telèfon. I si hi ha alguna pregunta, obrim un torn ara de preguntes i és el moment de que el Toni i l'Aleix us puguin aclarir qualsevol dubte que tingueu en relació a aquests recursos que us oferim. No sé si hi ha alguna consulta. Pel xat veig que no n'hi ha cap. És normal que no surtin dubtes fins que la gent s'empapi una miqueta, no?, dels materials i t'afaneixi una mica i comenci a veure això com és, i com es podria fer o quina altra possibilitat hi ha. Com ha dit l'Aleix, doncs veure que en principi està contrastat, està tastat tot el tema d'ERMES infogràfic, però si algú veu alguna errada que ens ho digui ràpidament, que ens ajudarà molt a que aquesta eina funcioni correctament i sigui d'utilitat per tots i totes vosaltres. Exacte, sí, aquest és l'objectiu, que sigui útil i que us pugui ajudar doncs, en aquest procés de planificació a l'hora de fer els plans locals, tant una com l'altra, les dues eines, o les tres eines, els dos Formawikis i l'ERMES també, la nova pestanya de joventut. Doncs... Segur que ho hem explicat molt bé, eh?
Ho heu explicat molt bé, de veritat. Sí, molt ràpid, s'entén, també. Bueno, ja és el que havíem dit, no? Que era una explicació breu. Tampoc volem agafar-vos més temps. A totes tenim molta feina i moltes coses a fer en el nostre dia a dia. I llavors jo tancaria la sessió aquí. Si no hi ha més, si no hi ha consultes, no és més, no. Si no hi ha consultes, tancaria la sessió aquí. Agrair-vos molt la vostra participació. I ja sabeu, estem a la vostra disposició per tot allò que necessiteu. Moltes gràcies, Anton. Que vagi bé, moltes gràcies. Gràcies. Adéu, adéu. Adéu, gràcies.